Els carrers de Castelló, a la comarca de la Ribera Alta, s'ompliren de gent per gaudir de l'espectacular entrada de moros i cristians. La desfilada, que va eixir com de costum des de la plaça de l'Ermita, va comptar amb un gran nombre de participació tant al bàndol cristià com al bàndol moro. Un esdeveniment que es va poder seguir en directe a través de Ribera Televisió, així com també per les seues xarxes socials. Lluís Piqueras, fester des de l'any 1974, va ser l'encarregat de narrar la història i curiositats d'esta festa tan arrelada al municipi. La desfilada va comptar amb un convidat especial, el diputat al Congrés, Joan Baldoví, que es va deixar sorprendre per l'esdeveniment. He vingut moltes vegades en campanya electoral a Castelló i a altres coses, però la veritat és que a l'entrada de Moros i Cristians és la primera vegada que vinc, i pot ser que esta siga una de les poblacions més al nord en el territori de Moros i Cristians. Per tant, és que som de territori faller, tenim l'oportunitat de conèixer també la festa de Moros i Cristians ací a un poble de la mateixa Ribera, de la Ribera Alta, i podem acostar-nos, i avui jo gaudiré d'això, d'esta entrada de Moros i Cristians a un poble de la Ribera. Baldoví també va destacar la importància de preservar les tradicions i de com els pobles del nostre territori es nodreixen d'aquestes tradicions els uns amb els altres. Si alguna cosa tenim els valencians és que tenim un patrimoni festiu realment ric, realment envejable i que a més molt viu, perquè les nostres festes, les festes de les Falles o les festes de Moros i Cristians, implica artistes, implica, en el cas de Moros i Cristians i en les Falles, impliquen els músics, impliquen els indumentaristes. En definitiva, són unes festes que, a més, generen molta faena, i per tant, jo crec que el que hem de fer des de les diferents administracions és potenciar, recolzar aquest patrimoni festiu tan ric, tan variat i, la veritat, tan bonic. El bàndol cristià va ser el primer en desfilar. Les comparses del Castellet, els contrabandistes i els conqueridors precedien a la capitania, que enguany l'ostentava, la comparsa dels roders, on els capitans han sigut Maria Hurtado i Joan Benetó, els quals, des de dalt de la seva carrossa, saludaven al públic, qui els rebia amb forts aplaudiments. Per la seva banda, el bàndol moro també va fer la seva desfilada. En este cas, van ser les comparses dels almoràvits, els almohades i els alfàrebs els que donaven pas a la sultania de 2017, a càrrec de la comparsa Califes Tuaregs. Els sultans d'enguany han sigut Julio Gascó i Maria José Puertos, que des de dalt de la seva carrossa, simulant un temple babilònic, tancaven la desfilada entre els aplaudiments dels assistents. Les bandes de música també van tindre el seu protagonisme, dotant a la jornada de música que servia per fer marxar a les comparses.